La botiga està ubicada en un dels locals de fora del mercat municipal, a la carretera de Cànoves. Després de molts mesos de reformes, finalment, aquesta setmana, l'associació Viver de Bell-lloc ha obert aquest local. Aquí es ven producte ecològic i producte d'economia social. Nosaltres som un centre especial de treball i llavors doncs, bueno, una mica és compartir aquest projecte. Tot tipus d'hortalisses ecològiques, conserves, melmelades, productes de comerç just com cafè o xocolata, vi, cava i oli, són alguns dels productes que comercialitza la botiga de la Tavella. A més, seguiran ara des d'aquest local el repartiment de cistelles ecològiques que es lliuraven cada 15 dies. En un principi, quan es feia la cistella ecològica, hi havia un local que és el que pertany a producció, que és on es anaven a recollir les cistelles. Ara, l'haver-hi la botiga, tot és més fàcil i això també permet més a la gent que estiguem tots més a prop, no? I la poden venir a recollir aquí a la botiga. A més de l'Ester, a la botiga també hi treballa la Mari Pau. Ella s'encarrega de controlar que no s'acabin els productes exposats i de cobrar els clients. La gent entra i pregunta, va mirant, perquè tampoc ens coneix molt, i van entrant, alguns van comprant, ahir van tindre bastanta feina, perquè ahir van obrir per la tarda, i fan les cistelles, i van entrar-hi pues, bastanta gent a comprar, sobretot per les cistelles i tot, i bé. L'horari de la botiga és de dilluns a divendres de 9 a 2 i dimecres i divendres també obren a la tarda de 5 a 2 quarts de 9. El dimarts tanquen tot el dia.